Evidentment, el dia dels aniversaris, el Jeffrey es reuneix amb el Bush i la reina amb la dona Botín. I per això hi ha sempre diners per la banca i no hi ha diners per la fam. Les coses van així, tinguem-ho presents. I per tant, què li passa a la fam? Doncs que la fam creix i creix i creix. Potser vostès recordaran que quan van començar el segle XXI, l'ONU va aprovar allò que s'anomenava Objectius del Mil·lenni. El primer dels objectius ens deia que del 2000 al 2015 la fam en el món hauria de quedar reduïda a la meitat. Estem apropant-nos al 2015, de fet ja som al 2012. Hem aconseguit reduir la fam a la meitat. Ni pensar-ho. Quan va començar el segle XXI, la fam en el món afectava a 840 milions de persones. En aquest moment afecta a 1.200 milions de persones. Amb aquests 12 anys que portem del segle XX, la fam ha crescut en un 50%. Ja em diran vostès si podem anar així pel món. Doncs així, aquesta és la realitat. Però aquesta no era la crisi que els volia parlar. Només volia posar això, primer, perquè penso que és respectable dir-ho com a primer problema mundial, i segon, perquè ja amb el tema de les subvencions dels bancs he posat una mica de rerefons el que els diré a continuació. Però ara començo a parlar d'aquesta crisi que ens preocupa, la crisi nostra de cada dia. Aquesta crisi, per descomptat, no és nova. El capitalisme sistemàticament té crisi, tots el coneixem. I fins i tot ens ve a la memòria aquella famosa crisi de l'any 29 del segle XX. Però hauríem de tenir present una cosa. Com se'n van sortir els Estats Units i altres països d'aquella crisi? Gràcies a les recomanacions d'un economista que ha acabat apareguent com l'economista millor del segle XX, un britànic que es deia John Maynard Keynes, que és el que va assessorar aleshores president Roosevelt dient-li, escolti, si l'empresa privada, si la iniciativa privada no tira del carro, és la iniciativa pública la que ha d'arrastrar la situació econòmica. Facin vostès inversions públiques, generin empreses de l'Estat i tiren endavant l'economia. Li van fer cas i se'n van sortir. Com han reaccionat en aquest moment els governs d'Europa Occidental, de l'Estat espanyol i de Catalunya davant de la crisi? Just al contrari, retallades, retallades i retallades. Just el que no s'ha de fer en aquests casos. Just el que no s'ha de fer en aquests casos. De manera que la reacció ha sigut equívoca. Tanmateix, la crisi que tenim ara és una crisi bastant pitjor que aquella del segle passat, que aquella de l'any 29, perquè s'ha vist agreujada per un fet que de vegades passa desapercebut, però que és molt important. I d'aquest fet se'n diu especulació. Aquesta crisi ha augmentat amb força degut a l'especulació. Diguem-ne d'altra manera, l'especulació ha magnificat la crisi. Quina especulació tenim? Tots en coneixem dues, la immobiliària i la mobiliària, la que es fa sobre els pisos i la que es fa a la borsa. Aquí a Catalunya probablement hem conegut més bé la immobiliària que la mobiliària. Tots recordarem que fa 4 o 5 anys, o potser 6 i tot, sempre hi havia gent que comprava un pis, jo què sé, per 200.000 euros. Amb la voluntat de llogar-lo? No. Amb la voluntat d'usar-lo? Encara menys. Amb la voluntat de cedir-lo als fills? No. Amb la voluntat de tancar-lo en pany i clau, a veure si al cap de 2 anys havia doblat el preu i aleshores poder-lo vendre. Això és irracional i d'això se'n diu especulació. I què va passar? Que, com vostès saben, molts pisos van quedar tancats en pany i clau perquè finalment no van pujar. Ara fa just un any, Càritas ens deia que a Catalunya han arribat a quedar tants i tants pisos tancats que no s'han comprat, que avui en dia el número de pisos buits a Catalunya és 100 vegades més gran que el número de rodamons que busquen refugi les nits d'hivern i els acabem trobant dormint en un caixer automàtic. Tenim 100 pisos per cada persona que dorm al caixer. No em diran vostès que no és l'absurd de l'economia. Quan jo vaig posar els peus per primera vegada a la Facultat d'Econòmiques, no cal que els hi digui en plena prehistòria, se'm va dir que l'economia era aquella ciència que intentava administrar els recursos que ens donava la naturalesa per transformar-los i obtenir béns que fossin útils per cobrir necessitats humanes. Doncs hem agafat sorra, hem agafat calç, hem agafat ciment i hem fet un bé, que es diu un pis. I aquest pis cobreix necessitat humana? No. Aquest pis tancat en pany i clau. I el que té la necessitat on? El caixer. Això és la perversió absoluta de l'economia. Una part de la crisi ens l'ha enganyat a pols amb el nostre comportament i també hem d'assumir les responsabilitats que ens pertoquen. Però probablement allò que més ha agreujat aquesta crisi, potser no tant a Catalunya però sí en altres llocs, hagi sigut l'especulació mobiliària. L'especulació damunt de les borses, damunt de les accions, damunt de les obligacions, damunt de les divises. I per què s'ha especulat tant? Sempre s'havia especulat? Esclar que sí, però amb el nivell actual gairebé mai. I jo penso que aquesta especulació ha augmentat per 3 raons. Primera,
perquè hi ha un aparell que els fem servir tots i que per altres coses va molt bé, que es diu internet. Gràcies a internet jo puc entrar de bon matí a la borsa de Tòquio, mirar com estan cotitzant les accions en aquell moment a Tòquio, i si veig que n'hi ha alguna que em sembla que va barateta, perquè si sóc expert en el tema ja sé com va barateta, aleshores envio un correu electrònic al meu corresponsal a Tòquio i li dic, escolta, compra d'accions d'aquesta empresa que estic veient per pantalla que cotitzen bé de preu. Em vaig donar una volta del dia. A les 8 del vespre torno a casa. Em torno a col·locar davant d'internet. Ja no puc entrar a la borsa de Tòquio, perquè tenen el costum de dormir, però puc entrar a Nova York, on encara és obert. I aleshores veig que a Nova York, allò que he comprat per 1.000 al matí a Tòquio, ara cotitza a 1.003. I aleshores envio un correu electrònic al meu corresponsal a Nova York i li dic, venda per 1.003 ara a Nova York, allò que he comprat per 1.000 aquest matí a Tòquio. I ja me'n puc anar a dormir tranquil. Ja m'he guanyat la jornada. Vostès diran, doncs t'has guanyat poca jornada, perquè si tens el costum de comprar per 1.000 i vendre per 1.003, això és pura misèria. Home, esclar, això és pura misèria si compro i venc connexió. Si compro i venc 50.000, ja no és tanta misèria. Internet facilita l'especulació. Què més? Facilita l'especulació? Doncs la llibertat absoluta de moviment de capitals. Jo puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Tòquio pel matí i puc tenir, si vull, tota la meva fortuna a Nova York per la tarda. I no cal que jo traslladi físicament la meva fortuna. Què va? Això és un apunt comptable que diu aquest senyor té abonat aquests diners en aquest banc de Tòquio. I per la tarda diu no, ara aquest senyor té abonat aquests diners en aquest banc de Nova York. I la meva fortuna ja s'ha anat d'una punta a l'altra del planeta en fraccions de segons. Com vostès saben, això abans no era possible. Si jo volia traslladar no tota la meva fortuna, ni que fos 1 milionet de pessetes, de Barcelona a París, havia d'agafar els bitllets, plegar-los ben plegadets, posar-los a dins d'un maletí, passar per aquí prop de Vidreres i quan arribava a la Jonquera, la Guàrdia Civil em detenia per evasió de capitals. No, ara el moviment de monedes és lliure a tot el món. I finalment, i tercera qüestió, no hi ha en aquest planeta ni una sola autoritat, ni una sola, que es vulgui oposar a aquest funcionament de l'economia. Ni una sola. Quan va generar-se la crisi es va crear un grup ad hoc que vostès coneixen bé i que es diu G20, suposadament encarregat de vigilar la crisi. He llegit, perquè em toca fer-ho, què ha fet el G20 en els 3 anys i mig que porta d'existència. De parlar tot el que vostès vulguin. De decidir una única cosa, salvant els bancs i els banquers. Res més que això. I que consti que estàvem ja fa temps advertits de que aquesta especulació incontrolable ens portaria problemes. I vostès diran, qui i quan ens va advertir que aquesta especulació portaria problema? Quan? Els hi semblarà sorprenent. Fa 20 anys. El 1992 ja hi hagué una persona que ens digué si seguim a la borsa especulant d'aquesta manera tindrem problemes. Qui era aquest senyor que ens ho va dir? Els hi semblarà també mentida. Un senyor que es diu George Soros, que és l'especulador més gran del món. Com que el senyor sabia el que es dedicava, doncs sabia el perill que això suposava. El senyor George Soros, avui per avui, és l'especulador més gran del món. Això sí, a títol individual. Perquè a títol col·lectiu, com vostès saben, l'especulador més gran del món no es diu de nom George i de cognom Soros. Es diu de nom fons i de cognom de pensions. Doncs bé, el senyor Soros és avui per avui l'especulador més gran del món. I ens va advertir a l'any 92 de la perillositat del que ell feia. I com ens va advertir? Doncs amb un exemple que dugué a terme i que si me l'escolten un moment els hi farà entendre bastant bé com funcionen aquestes coses. Un dia que el senyor Soros li va semblar pertinent a l'any 1992, va donar un ordre als agents que té repartits per arreu de les borses del món. I els hi va dir, demà aneu a borsa i compreu totes aquelles lliures esterlines que algú s'estigui venent. Cada dia en el món hi ha gent que es ven lliures esterlines, igual que cada dia hi ha gent que es ven dòlars o que es ven euros o que es ven el que sigui. Cada dia hi ha un senyor britànic que ha d'anar a passar vacances a Mallorca i que es vol vendre les seves lliures per tenir els euros corresponents. Què diuen Soros? Compreu totes les lliures que trobeu en el mercat. El segon dia que diuen Soros? Compreu totes les lliures que trobeu en el mercat. I el tercer dia que diuen Soros? Compreu totes les lliures que estiguin al mercat. I el quart dia que diu? Exactament igual. I el cinquè? El mateix. I el sisè? Idem de idem. I el setè? Home, el setè no va dir res, perquè era festiu. I el vuitè? Igual. I el novè? Exacte. I el desè? Más de lo mismo. Al cap de 10 dies el senyor Soros havia acumulat
una enorme quantitat de lliures esterlines. Val la pena dir, i tothom ja ho deu haver entès, que per dedicar-se a aquesta activitat et fa falta un cert capitalet inicial. En Soros disposa d'aquest capitalet, compra totes aquestes lliures. Quan ja les té totes, descansa un parell de dies. I al cap d'un parell de dies diu, en els seus agents, demà aneu a borsa i intenteu vendre de cop totes aquelles lliures que han comprat els 10 o 12 dies anteriors. El dia que ell acut a borsa amb lliures acumulades de 10 o 12 dies, l'oferta de lliures que ell produeix en el mercat és molt superior a la demanda, perquè només es demanen les lliures d'un sol dia i ell està oferint lliures de 10 dies. Vostès ja saben que per la llei de l'oferta i la demanda, quan l'oferta és molt més gran que la demanda, el preu baixa. La lliure comença a baixar. Aquells que són propietaris de lliures no tenen ni idea de què va la història del senyor Soros, però veuen al diari que la lliure comença a baixar, agafen por i diuen, vendrem els nostres lliures abans que baixin més. Amb el qual que fan? Fer-les baixar més, perquè encara posen més lliures en el mercat. Aquells que han tingut paciència i han dit, bueno, això el tercer dia ja recuperarà, veuen que el tercer dia no recupera, també venen les seves lliures. Uns quants més les venen al quart dia, uns altres al cinquè. Al cap de 12 dies, la lliure es trobava en un tobogan i havia arribat a perdre el 15% del seu valor inicial. Per una moneda, perdre el 15% és quelcom fora de tota lògica. Mirin, en aquell moment no existia encara l'euro, entre parèntesis, d'aquí 4 dies tampoc, però en aquell moment sí que existia el sistema monetari europeu. I què ens deia el sistema monetari europeu? Que les diferents monedes s'havien de coalligar entre elles i que si una anava malament, les altres havien d'anar als seus socors per impedir que cap moneda europea perdés més d'un 2,25% respecte de les demés. Què va passar en aquest cas? Doncs que els diferents països van complir. Alemanya va vendre marcs i va comprar lliures. França va vendre francs i va comprar lliures. Holanda va vendre florins i va comprar lliures. Tothom va fer el que havia de fer. I malgrat tot i que tots els governs europeus es van posar d'acord per salvar la lliure, el senyor Soros, ell solet, una sola persona contra tots els sistemes europeus, va fer caure la lliure un 15% i no va poder respectar el 2,25%. Ja haurien d'haver pres aquesta lliçó. Al 92, que un sol senyor era capaç d'enderrocar els mercats. Ningú va fer cas. Ningú es va voler oposar en aquesta situació. Ningú li va dir al senyor Soros que això no ho fes més. Millor dit, sí que li va dir un senyor, que ja és mort. Es deia Tobin, James Tobin. Era Premi Nobel d'Economia. I en una conversa, òbviament imaginària, amb el senyor Soros, me li va dir, miri, senyor Soros, jo no sé si això que vostè fa... No, ho dic malament. El senyor Soros... No, és que no he acabat d'explicar la història. Perdonin això, el senyor Tobin ja intervindrà més tard. Ara m'he saltat una part de l'historial. Què va fer? El senyor Soros va veure que la lliure havia caigut un 15%. I quan va veure que la lliure havia caigut un 15%, va fer una operació ben senzilla. Sembla que les lliures van baratetes, en comprarem moltes. I aleshores va dir als seus agents, compreu totes les lliures que trobeu, que cotitzin 15% més barates que el seu valor habitual. L'home es va fer amb un enorme estoc de lliures baratetes i a partir d'aquell dia el senyor es va posar a descansar.